Un dels esports que s'estan posant molt de moda són els relacionats amb el motor. Al Maresme tenim grans corredors que passen molt desapercebuts i aquí també volem donar-los a conèixer. Daniel Carrau és un pilot de motos del Masnou que viu molt a prop la moto i el seu esport de competició. Benvingut, Dani. Bon dia. Com estem? Tot bé, no? Tot bé, tot bé. Explica'ns una mica quina és la teva relació amb el món de les motos. Total. Genèricament total, no? 24 hores. 24 hores, perquè tinc un taller a Masnou i, a més, forma part el negoci amb el hobby. Comparteixo les dues coses. Cal dir que havies estat, diguéssim, corrent durant molt de temps a primer nivell, no? Sí, amb el Campionat d'Espanya, amb resistència i amb el Campionat de Catalunya també, amb Superbikes. I quins van ser una mica els teus títols assolits en aquell moment? Doncs... Perquè es parlava molt de tu, la premsa parlava molt de tu. Bueno, en el 2003 vaig ser subcampió de Catalunya, de Superbikes, i en el 2005 campió d'Espanya de resistència, també amb Superbikes. Això potser és el més destacat. Sí, el més destacat, sí. Molt bé. Com va arribar aquesta afició de les motos? Ja de ben petit? Sí, pel meu pare. Directament familiar, sí. El meu pare és un gran aficionat i sempre me'n recordo que em portava a les 24 hores de Montjuïc i una mica allà es va anar coent el que és ara. Després ja et va comprar la primera moto o com va anar? Sí, una mica per aquí, no? Amb els meus cosins que també tenien motos, allò que als estius anàvem a fer, dedicàvem a fer voltes per allà, vivíem en un lloc molt obert i fèiem voltes per allà als descampats i res, allò va ser ja la primera. I després ja se't van, diguéssim, veure, unes qualitats per ser potser un professional en un futur? No. O al principi era com un divertiment? Era divertiment pur. I de fet, plantejament sèrio de ser professional mai ha sigut, perquè sempre també hem tingut la vessant professional amb el negoci, amb la reparació. I això quedava, tot i que es treballava el més professionalment, però sempre havia quedat com una cosa de més de hobby. Tot i que sí que va haver-hi algun any que ens vam plantejar en sèrio dedicar-hi més esforç o més... Era una bona també plataforma, diguéssim, per difondre el nom de Carrau, del taller, del negoci propi. Fins i tot, havíeu creat una escuderia pròpia. Correcte, sí, per fer les 24 hores de Montjuïc, ara en vam fer 13 de seguides, corríem pràcticament sempre hem corregut amb la nostra escuderia. És molt costós muntar una escuderia? Moltíssim, i cada cop més. Sí. Les motos són molt cares, la preparació és molt car, els pneumàtics són caríssims, entrenar és car també, que això dificulta moltíssim el que puguis estar a un nivell alt. Valia la pena per això muntar l'escuderia? Totalment, sí. Normalment era pel campionat, diguéssim, de les 24 hores, no? Sí, de fet, eren les tres curses que teníem així més fortes, eren el Campionat d'Espanya, el Campionat de Catalunya, i amb la mateixa moto, una mica modificada, fèiem tot el que era la resistència, principalment 24 hores de Montmeló. Després la preparació teva, diguéssim... La física. Sí, era... La física és molt important. És important, no? Estar físicament preparat... El que passa, a mi mai m'ha costat, perquè també, el tema de la bici sempre m'ha agradat, anar a córrer també ha sigut una de les coses que pràcticament necessito fer, no? Que no m'hi haig de posar, no m'hi és una trava. En el moment quan eres, diguéssim, quan estaves corrent al màxim nivell, un cop estàs en el circuit, a la pista, en aquell moment, quines coses et passen pel cap, no? Quan vas a aquella velocitat i has de fer... D'entrada, atrapar el que tens a davant i guanyar, això és la màxima preocupació, sí. Però s'ha d'estar preparat, suposo que no tothom pot fer això, no? Imagino que és un rodatge, no? Sí, a base una mica, també haver fet una mica d'escola al principi, em prefereixo apuntar-me a copes que eren de promoció, que donen molt de rodatge, això també et dona molta confiança i això et serveix per anar tirant endavant. S'acaba perdent la por, diguéssim, de caure?
No, jo crec que sempre tens... Sempre ets conscient que allò és un risc i sempre intentes de minimitzar-ho o de preparar-te perquè no passi res, no? Però sí que ha d'haver-hi un punt de superació. Exacte. I quina és la clau una mica per acabar sent el primer de la cursa? La clau, tindre una bona moto i estar ben preparat. És el més important, tenir una bona moto? No, és una de les coses força importants. Diguem que potser és el 60 o 65% de poder fer un primer, no? Actualment t'hi dediques al tema de les curses, participar... Actualment estic fent el Campionat de Catalunya de Supermotar. És una especialitat que es corre amb una moto de motocross modificada. Es canvien les llantes per unes llantes d'asfalt i llavors en les curses es combina tant l'asfalt com la sorra. És una modalitat nova? No, ja fa anys. Aquí és poc coneguda, potser. A França hi tiren moltíssim i jo crec que és una especialitat que permet iniciar-te, que és relativament econòmica i que, francament, per mi és el més divertit que hi ha. Sí, de totes les especialitats. Ha estat una gran descoberta, no?, haver-te canviat. Sí, de fet ja n'havia fet el 92, 93, vaig fer alguna cosa, però bueno, no podia combinar la velocitat amb això, em vaig decidir per la velocitat. Però sempre m'havia quedat allò, algun dia hi tornaré. I a més, actualment hi ha un campionat molt maco de Catalunya, d'Espanya. Vindria a estar més a prop del trial o no? No, és una barreja de 70% velocitat i 30% de motocross. I on s'acostuma a fer, al circuit de Catalunya? No, són en circuits més petits, de kàrting, normalment, i hi ha circuits que ja estan preparats per això, que ja tenen el seu terreny de sorra, hi ha altres que els modifiquen per la carrera, però normalment és en un circuit de car. Quina és la propera cita on podem veure't? És d'aquí, em sembla que són, si no recordo malament, d'aquí 2 setmanes, i és el circuit de Castellolí. Aquest és el proper. Són proves, diguéssim, són etapes o proves puntuables o dins d'un campionat? Dins del campionat es divideix en 6 carreres, en 6 curses, i cada una puntua, em sembla que són 20 punts pel primer, i va decalant en funció de la posició. Molt bé. I el tema de la promoció d'aquest esport, dius que encara falta, no? Falta molt. En general, de tot l'esport del motor, falta moltíssim. Normalment hi ha suport per això de la televisió, que és potser el mitjà més atractiu. Gens. I un seguiment de revista tampoc. Compte que, per exemple... Perquè no hi ha sponsors, potser? És un peix que es mossega la cua. Si no hi ha algú que el promocioni, no hi ha sponsors. Nosaltres estem posant el nostre gra de sorra avui. Ben fet. Per donar una dada una mica així significativa, el campionat de MotoGP, que és molt popular i que té molta audiència i que està li dona molta publicitat, n'hi ha un altre paral·lel, que és el campionat del món de Superbikes, que estan corrent catalans i que no es retransmet per cap cadena, a no ser que sigui un Eurosport o alguna cadena molt especial d'això. Que si en aquest nivell mundial ja no hi ha un recolzament o no hi ha una difusió quan hi ha catalans i catalans que estan quedant al capdavant de la classificació, ja no parlem de les categories regionals o estatals. Clar. És una llàstima, tot i que nosaltres donarem tot el suport possible. Sí, perquè a més, justament amb el supermotar és una especialitat supervistosa. Hi ha derrapades, hi ha canvis de grip, d'asfalt, de terra, salts... És molt completa, molt vistosa i, en canvi... Prenem nota per fer un reportatge i perquè la gent ho pugui veure, perquè amb imatges sempre són millor, per això et preguntava el tema televisió. Televisió sempre... És atractiu, no? Sí, seríeu punteros en aquest aspecte. Mirarem de ser-ho. Gràcies per la teva visita. Moltes gràcies. Ja continuarem parlant. Se'ns ha fet curta l'entrevista perquè hi ha moltes coses a parlar sempre amb el Dani Carrau i et donem aquí la benvinguda i saps que això és casa teva i continuarem parlant de ben segur, Dani. Merci. Gràcies i molta sort. Gràcies.